Continuem al Matí a Ràdio 4, ja tenim en Pau Font, el nostre expert en comunicació i continguts digitals. El podeu seguir a Twitter com @Pau_Font. Molt bon dia, Pau. Bon dia. Doncs Spotify, Sí. la famosa plataforma de música, va sortir al mercat el 7 d'octubre de 2008. 10 anys? Per tant, fa 10 anys. Sí, ara 10 anys, estem ara d'aniversaris, quasi cada setmana portem un aniversari, i fa molts anys de moltes coses, no? Doncs s'havia creat per 2 anys abans del 2008 a Suècia per un emprenedor, en Daniel Ek, que ja havia fundat empreses, però potser no de tant èxit. Li anava bé, però no tant. Al principi, potser alguns ho recordareu, Spotify era només gratuït i calia una invitació per poder-ne ser usuari. I no va ser fins mig any després que van començar a donar la possibilitat de registrar-se sense invitació. De l'èxit que va tenir, 7 mesos després de fer això, van tornar a tancar aquesta possibilitat perquè es va desbordar i, per tant, tornava a caldre tenir invitació. Posteriorment, igualment va tenir èxit, va anar pujant, i clar, era gratuït, i els sistemes gratuïts estan molt bé per captar usuaris, però no per mantenir tots els servidors i tota la infraestructura que requereix tenir tanta gent entrant, en aquest cas, a escoltar cançons, no? Un any després... Va ser un canvi de concepte, sí. Clar, comences gratis perquè crida l'atenció, però té uns costos importants si tens milions de descàrregues constants i així, de reproduccions. Un any després de la seva publicació, el 2009, va sortir per l'iPhone. Inicialment va sortir per l'iPhone, cosa que ara no passa. Normalment els productes surten per Android o sistemes més, diguéssim, més fàcils de publicar, perquè l'iPhone és bastant exigent. Apple demana molts requisits que altres plataformes no tant, i per tant va sortir per l'iPhone. El 2010, per tant 2 anys després de que s'inventés, per Windows Mobile, el 2011 per BlackBerry, i el juliol del 2012, 4 anys quasi bé després, gairebé després de que sortís, per Android. Android era molt incipient també en aquell moment, ara és massiu, però abans no ho era, per tant va haver-hi primer l'iPhone que l'Android, no? Per tant, van estar 4 anys per fer un llançament que Déu-n'hi-do, no? Però paradoxalment, fins al 2011, per tant, ho van inventar el 2008 fins al 2011, no va poder sortir als Estats Units. Que dius, home, és un gran mercat. Per problemes de drets amb cançons i artistes i de més. Clar, ja la indústria és molt potent, hi ha moltes lleis, i no podien arribar a un acord. No els deixaven arribar a un acord per poder-ho tirar, no? Llavors va haver un moment que Spotify va anunciar públicament: hem pagat $2.000 milions a artistes i discogràfiques a nivell de drets i així, i hem arribat a un acord amb les majors per poder tirar endavant, però va ser un acord important. A partir d'aquí, a més, es van ajuntar amb Coca-Cola a nivell publicitari i el camí va ser molt més pla, no? I a nivell mundial, doncs, imparable com fins ara, no? Posteriorment també van fer un pas següent, que va ser fer Spotify Apps. Spotify Apps el que vol dir és obrir una mica el sistema perquè altres desenvolupadors puguin crear complements de la teva aplicació. Quan passa això, per exemple, per recomanar cançons, per fer reviews, ressenyes de cançons i això, hi ha gent que feia, des d'altres plataformes, sistemes que connectessin amb Spotify, perquè ens entenguem. Això al principi no ho permetien. Quan fas això, perilla una mica el teu sistema, però ho fas més democràtic o més obert, no? Per tant, van fer Spotify Apps. El 2014, fins al 2014, van mantenir un disseny bastant similar i bastant justet. Però va ser el 2014 on van fer un reskin, que es diu, i van fer el disseny que pràcticament és el que tenim ara, un look tipus iTunes, tipus ja una plataforma més moderna, no? L'evolució dels usuaris de pagament ha anat creixent molt en els últims anys i actualment tenen més de 80 milions d'usuaris que paguen i uns altres tants que no paguen. Per tant, estem parlant de pràcticament 170 milions d'usuaris que fan servir aquest servei. Ja sabeu que els usuaris que no paguen, bàsicament el que tenen és publicitat entre cançó i cançó, que al principi dius, va, no em molesta, però al cap d'un temps, just quan aquell moment que estàs gaudint d'aquell tema... A més hi ha gent que ho fa servir de fils musicals i tal, i acaben llavors dient... Sí, no és car, no és un sistema car, però vaja, hi ha gent que diu, jo no pagaré mai. A veure, al final estem pagant per Netflix, estem pagant per certes coses que si et donen valor, al final 5, 7, 8, 10 euros al mes
és com un menú, diguéssim, i al final tens un menú d'un dia, doncs aquell dia no dines i ja està, i pagues això durant el mes. No? Per tant, són costos, jo crec que bastant assequibles. Finalment, comentar-vos que he estat mirant una mica, tot i que és difícil de saber, els ingressos dels artistes d'aquesta plataforma. Clar, fan molts milions, no? I hi ha una dada molt esfereïdora, que és que el 2,4% dels artistes, el 2,4% de tots els que hi ha a Spotify, s'embutxaquen el 90% dels ingressos. Uf, això sí que és desigualtat. Clar, bé, no és un tema de desigualtat pròpiament de llei, és un tema de volum. Per tant, diguéssim que hi ha gent que té moltes descàrregues, moltes reproduccions, i hi ha gent que no. De fet, ja vaig estar llegint un reportatge sobre això. Hi ha artistes d'arreu que potser tenen milers de descàrregues i al cap de l'any s'enduen 50 euros. I hi ha gent, com per exemple la cançó que més s'ha reproduït, que és Shape of You, de l'Ed Sheeran, que ha tingut 2.000 milions de reproduccions. I jo he fet un càlcul perquè més o menys s'estima, perquè això sempre és molt secret tot això, s'estima que cada play que fa un usuari genera a l'artista 0,02 euros. 0,2. Cada clic, que dius, ai, quina misèria, però esclar, però 2.000 milions com té l'Ed Sheeran d'aquesta cançó, jo he multiplicat i són 4 milions d'euros. No està malament. Per ell, no per la discogràfica. Parlem del net, entengueu-me net, senyors fiscalistes, però per ell, el que li arriba. D'una cançó, i en té unes quantes, per tant, doncs, no està gens malament per aquesta gent, no? Vinga. Som-hi. Molts haureu sentit a parlar d'una de les notícies culturals d'aquesta setmana, el famós Banksy. Home! No sé si n'heu parlat, però m'han curiosit tant que us ho porto, però en Banksy, ja sabeu, aquest creador d'innumerables icones artístiques, tipus grafitis o tipus plantilles, que la sensació que tens és que és com una plantilla que fa sempre motius de lluita social envers el poder, la llibertat, la revolució, coneixeu, no? I va protagonitzar fa pocs dies segurament el seu acte més sublim. Hi ha opinions de tot, Hi ha tots els gustos. Però m'heu de reconèixer que és una genialitat, que això només pot pensar una persona com ell. Una persona que no sabem qui és. Perquè en Banksy, vaja, jo no sé qui és. I en general, públicament no se sap, segurament algú deu saber, però és un personatge que s'amaga darrere aquest nom i no públicament no ha sortit mai ni sap quina cara fa. No, és anònim, vull dir, home, no és anònim, o sigui, segur que és algú, però que no està clar qui és. Que l'altre dia parlava amb un company, dic, realment, per vehicular ingressos cap a aquest senyor deu haver-hi un sistema, perquè deu guanyar-se la vida d'alguna manera i algú li passa els calés, o algú ja que, tipus testaferro, perquè ens entenguem que davant del públic doncs genera i mou la seva obra, no? En fi, doncs, com bé sabeu, el 5 passat d'octubre subestava a la famosa casa Sotheby's el que és potser l'obra més reconeguda de Banksy. Aquesta nena que deixa anar un globus amb un cor vermell. És una icona... És icònic d'ell, no? Exacte. Doncs, i era l'original. Era el dibuix original. Això devia valdre... Clar, però això li pagarem a algú. Però aquí vaig, no sé com, al final com... Bueno, desconec si el dibuix original aquest ja no era seu o era seu. Ja. Si és d'una altra persona que té aquesta obra i la revèn, diguéssim, o la subhasta, no ho desconec. En tot cas, es va fer la subhasta, màxim interès, la sala plena, com en altres ocasions, 1,2 milions d'euros per un dibuix que deu fer, no ho sé, un pam per un pam i mig, més o menys, no? Sí, perdoneu, no tinc les mides, però vaja, era una cosa d'un volum petit, no era un gran format, ni tampoc era una cosa com un DIN A4, era una mica més, com un DIN A3 una mica més, potser, 1,2 milions d'euros. No està malament. On ve la genialitat d'aquest senyor? Que si alguns no ho heu vist, busqueu el vídeo, perquè és tremendo. El senyor Banksy, quan va fer aquesta obra, va emmarcar-la en un marc de fusta molt xulo, molt bonic, i va posar a dins d'aquest marc un sistema d'autodestrucció del quadre. O sigui, va posar una... Sí. Va posar una trituradora de paper. Sabeu aquelles màquines que hi posa un paper i fa tires, perquè ens entenguem? És un sector de negocis que ha anat en auge últimament, en molts llocs. Per destruir papers, sí, correcte. Doncs aquest sistema estava posat a dins del marc del quadre. I tot just la persona de la subhasta va picar amb el martell, o la massa, com se digui, pam,
de que venut. En aquell mateix moment, suposo que ell o algú a control remot va activar aquest sistema, que aquest quadre és del 2006. I va funcionar. I va funcionar i va sortir com si fos una impressora o una màquina d'aquestes que coneixeu de tallar paper. Per la part inferior del marc va sortir mitja obra tallada amb tires. Clar, el que s'ha de veure és la cara d'estupefacció de la gent que hi havia allà, fins i tot alguns... Clar, estem parlant de que s'ha destruït l'obra. Bé, què ha passat amb tot això? A part, el vídeo aquest, perquè el senyor... Això es pot veure, això sí. Això ho podeu veure a tot arreu. Potser és viral, el que passa que és tan recent que, mira, alguns potser encara no ho heu vist, però... Sí, però ho buscarem. Llavors, va ser boníssim, perquè el senyor Bansky, el seu compte d'Instagram, té Instagram i YouTube només, no té cap xarxa social més, que també... Aquesta és una via que es podria saber qui és aquest senyor. Vull dir, li pot portar algú altre, però vaja, pots rascar una mica. En fi, és igual. No, tampoc és que vulgui saber qui és, vull dir que em sembla fantàstic el que fa. Va fer un vídeo, just quan passa això, mostrant com havia construït l'artefacte aquest per tallar el quadre, i el vídeo tenia una frase boníssima com a lema, que és: l'impuls de destruir també és un impuls creatiu. Que és una frase d'en Picasso. Es veu. Per tant, s'ho va venir bé. Bueno, aquest vídeo a Instagram ja té 10 milions de visualitzacions. Només aquest vídeo, i ell habitualment no en té tantes, en té entre 150 i 200.000 de likes, i té 2 milions de likes aquest vídeo, Doncs, en fi, ell té 4 milions de seguidors, però sabeu què ha passat? Que aquest quadre s'ha revaloritzat una barbaritat. O sigui, ha pujat de valor el que l'havia comprat. El senyor que ho té, que al primer moment devia agafar-li l'infart, després pensa... És a dir, saps aquells jocs de mans que fan el rellotge, te'l trenquen i després te'l tornen, no? Doncs aquest no el tornen, s'ha trencat de veritat, s'ha partit, s'ha tallat, diguéssim... Clar, té més valor, això. Té un quadre d'en Bansky, segurament el més icònic, tallat per ell, amb un sistema que ningú havia inventat mai, que jo sàpiga, a la història és boníssim, això. En fi, mireu aquest vídeo del Bansky Destruction, perquè realment val la pena, Ja fa anys que existeixen diversos tipus d'ulleres 3D. Sí. O similars, que semblava que serien la bomba... No ha acabat i, segons la meva opinió, no acaben de ser acceptades pels usuaris, ja sigui pel preu, si te les compres tu pel teu compte, o per la incomoditat física de posar-te-les mentre mires una pel·lícula, per exemple, no? A part, hi ha problemes, gent que té ulleres... Però és com el rellotge sí que ha anat funcionant, crec, més o menys. Sí. Bueno, hi ha més gent que en porta, les ulleres no acaba d'arrencar. No acaba d'arrencar, excepte les que són per jugar a videojocs, de realitat virtual, que aquestes sí que... Les de gaming, aquestes. Exacte, o altres aplicacions. Però les que són purament per entreteniment i veure una pel·lícula en 3D, et fa gràcia un dia... Però ja està, Però si fos sempre així, seria molt avorrit, no? Avorrit no, seria molt feixuc, Doncs, paral·lelament a tot això que ja coneixem, el Teatre Nacional de Londres, per tant, una institució important, acaba d'estrenar un nou sistema d'ulleres, les Smart Caption Glasses, que el que permeten, atenció, és posar subtítols a les obres de teatre. Ostres! Teatre, No parlo de cine ni de grans... Teatre del de sempre. Sí. Teatre del bueno, O sigui, i aquestes ulleres el que fan és que veus l'obra tal qual, no hi ha efectes de res, ni projeccions de res, veus l'obra tal qual, amb un vidre, podríem dir, transparent, però a sobre tens els subtítols de l'obra. Si vols, esclar, no és obligatori, perquè així com el 3D realment o te les poses o veus la pel·lícula d'aquella manera que és així com difícil de veure, en aquest cas, si no te les poses, doncs no tens els subtítols i cap problema. Clar, direu, això què? Què ens aporta, no? Doncs crec que bastant, i no sé si bastant més que les 3D fins i tot, Ells fa 4 anys que ho estan desenvolupant conjuntament amb Accenture i Epson, són molt xules, i diuen, els del Teatre Nacional de Londres, que un de cada 6 espectadors té problemes auditius. Un de cada 6, Déu-n'hi-do. És molt.
I això no només els hi passa amb ells, els hi passa a molts teatres. Llavors estàvem pensant la manera d'integrar aquest tipus d'espectadors, ja no diem la gent sorda al 100%, sinó altres persones que tenen dificultat d'escolta, que el teatre té la màgia, que és directa i que és real, i que pot anar microfonat una mica a nivell d'ambient, si és un musical més, però a vegades és a pelo, diguéssim. Sí. No I això és la màgia, també. Però, esclar, si estàs a la fila número 50, potser no hi sents bé, no? Complicat. Doncs amb aquest sistema tens subtítols. Clar, perquè han trigat 4 anys a desenvolupar-ho perquè dius, tampoc n'hi ha per tant. Sí que n'hi ha per tant, perquè el teatre, els actors, mai actuen al mateix ritme de velocitat, d'un dia per l'altre. Per tant, no pots fer uns subtítols estàndards que cada 3 segons o 5 o 7 o 8 saltin. A una pel·lícula sí, perquè una pel·lícula la fas, la postprodueixes i poses els subtítols i ja queden amb timing, diguéssim. Però l'obra de teatre, un dia la fan més lenta, un dia un actor diu una frase més ràpida, i per tant el que fan és, a temps real, les ulleres són capaces de detectar la veu dels actors i sincronitzar-ho. Hosti, que bo. Clar, és un bon sistema. Clar, a partir d'aquí, què passa? Hi ha molts col·lectius de gent amb problemes auditius que estan supercontents perquè podran seguir les obres i així, i potser algú pot pensar que trenca una mica la màgia de tenir el teatre davant, no escoltar-ho, però vaja, tampoc és obligatori, diguéssim, però la gent que ho ha provat doncs diu que realment és molt interessant. Penseu que al Teatre Nacional de Londres els hi costa 500 euros cada ullera. Per tant, si ho fan, realment és una aposta important. Segur que molts teatres se n'interessaran i jo ho trobo una cosa interessant. Això què pot derivar? Pot derivar, per exemple, que puguem veure obres en versió original. Clar, aquí anava. Ja no només amb problemes auditius, sinó que... Sembla que ara funciona per pantalletes, no? A vegades, així... Sí, perquè fins ara què passava? Les òperes, per exemple, o el... Exacte. Fins ara ja hi havia subtítols, per gent... O el d'Alta Girona, que porten companyies poloneses, etc. Doncs ho entens, tu sents l'acting original i llegeixes. Clar, què passava? Ara hi ha pantalles als alguns teatres amb subtítols, però has de mirar a un costat i a l'altre, i realment és pesat per l'espectador que ho necessita. En canvi, aquestes ulleres, realment, les opinions, sobretot d'aquest col·lectiu, eren absolutament favorables, per tant, enhorabona. Bé, farem un parell de notícies breus. Una és... Em falta un tema, que no me l'estàs traient. El The Witcher. Arriba o no arriba? Doncs avui porto una notícia molt breu de The Witcher. Sí, que és un videojoc que me'n fan mofa, però és un videojoc... No, però està molt... Sí. No, és una notícia perquè em vaig parlar fa diverses setmanes del The Witcher, que és un joc que venia d'un llibre d'un autor polonès, que havia fet còmics, videojocs, de més, i estaven rodant la sèrie de Netflix, això ho recordeu els que ens escolteu, per sort sou molts, i ara hi ha un tema ben curiós, que és que veient l'èxit de tot això, l'autor, que recordem que és l'Andrei Sapkowski, està intentant reclamar part dels beneficis. Que no li arriben. No li arriben per culpa seva. Que això és l'únic el que us volia dir, i si algú és autor i creu que mai triomfarà, és un mal plantejament. Pensa en gran. Pensa en gran i no t'autoflagelis, no t'autelimitis a dir, això... Aquest senyor què va dir quan va fer aquestes novel·les i li van dir, escolta, ens agradaria fer uns còmics i uns videojocs? Va dir, amb això no fareu res de bo. Estan bé, però això no triomfarà mundialment. Mira, saps què? Pagueu-me 8.400 euros i us ho dono tot. Que dius, home, està bé, 8.000 euros, tu ja ens trauria d'un bon dinar. Sí. Però esclar... Unes setmanes, no? I mesos. Ell no calculava que això mouria milions i milions d'euros. Però esclar, va signar, és totalment legal, va signar la cessió total dels drets i li van oferir, si vols, et donem diners, o una mica menys, entenc, i a canvi tingues uns royalties, un petit percentatge. Va dir, no, vull els calés ara. Doncs ara està reclamant 16 milions d'euros. També s'haurien... Perdoneu, no vull faltar-li respecte a aquest senyor, però vas cobrar-ne 8.400 i ara que reclames 16 milions d'euros, deu haver fet els seus càlculs amb el seu advocat, si guanyen tant, i guanyen molts més. Però, esclar, CD Projekt Red, que és l'empresa que publica els videojocs, els seus advocats diuen, a veure, ens sap molt de greu, però no li pagarem.
Sí, és tot legal, ho vam fer bé, no hi ha cap pirula, no és allò que estic demandant. Ell va demanar això, no? Però clar, el senyor li sap greu doncs no poder estar forrat, no?, per unes obres que va escriure fa molts anys. Per tant, gent que sou autors, autores, tingueu més present la vostra obra i no la llanceu per la finestra, que mai se sap què pot passar. Això, digue-li llibres, digue-li música, digue-li que sigui, no? Sí. Vull dir, quan comences no tens mai la sensació que triomfaràs. Menys el royalty. Jo això faig un incís amb el tema dels dominis d'internet. Alguna vegada ho he dit, aquesta temporada em sembla que no. Si voleu triomfar la vida d'avui en dia, el primer que heu de fer és comprar-vos el vostre domini personal d'internet. Tu tens ramoncastelló.com, ara quan surti el compraré. Compraràs tu? Clar, no, vull dir... anava a dir. No, i tu ja ets un tio famós, imagina't. O sigui, no, el que us vull dir és... Per mi, avui en dia, és tan o més important tenir un número de DNI únic. Tu tens Pau Font? Jo tinc Pau Font Sancho, tots. Bueno, clar, també em dedico a això, però és que és la meva privacitat. Jo ara, de veritat, us ho dic, per precaució, i 2, perquè no saps mai què pot passar. Precaució, si algú agafa el vostre nom i cognoms.com i penja pornografia infantil, després, podreu demostrar que no sou vosaltres, però encara teniu un problema. Si no sou ningú, no passa res, però si sou algú tindreu un problema i acabareu pagant molts calés per aquest xantatge. No costa res. Bueno, sí que costa. Un domini pot costar 6-7 euros l'any. Deixa'm apuntar. Mare de Déu. No cal que us feu cap web. Tingueu-lo i ja està. Deixa'm apuntar. I això, la gent que, a més, teniu negocis o sou freelance, tingueu-lo. No costa res. Protegiu-vos una mica del vostre nom. En fi, i un altre tema, una altra notícia. Google contraataca i sembla que ben aviat podrem jugar a videojocs a nivell de consola al navegador Chrome. Home! Chrome ja té jocs, però jocs molt casual, d'una boleta, d'uns que salten, coses molt senzilles. No, estem parlant dels jocs com els de les consoles AAA, que es diuen potents a tope, des del navegador. Clar, això, fa pocs dies, als Estats Units van fer una prova, que encara no els he preguntat com els hi ha anat, però per veure com responia, perquè el problema, bàsicament, d'aquest sistema és la latència. És a dir, si et fa cops, et fa lag, que diem els jugadors, no és pràctic. Que la consola va bé, està pensada per allò. Els ordinadors, doncs, si és poc potent, no va bé. Google diu que com a mínim cal tenir 25 megas de connexió, que no és molt, avui en dia a la majoria de llocs, o aquí segur que no, 25 megas és relativament poc, tothom té més o menys ja 300 o 600 o així, però a altres països potser seria un problema. Això obre un món molt bèstia, és a dir, una consola val 300 i escaig euros. Si al final podem jugar des de l'ordinador del navegador, perquè des de l'ordinador hi podem jugar, això obrirà realment la competència que sempre beneficiarà els usuaris, que podrem comprar consoles més barates, en fi. Què més voleu, tu? Déu-n'hi-do. A jugar, com deia aquest. Molt bé. Doncs escolta'm, ja ho tenim, això. Molt bé, Pau, doncs, en fi, estarem atents, perquè el tema del Chrome jo crec que és interessant i no sé si serà competència a la llarga de les consoles, això. Jo crec que pot ser-ho. Hi ha hagut intents, Això voldrà dir també, per exemple, llogar els jocs, no comprar-los. Com un renting, com un DVD. Això fa molts anys s'havia fet. Sí, però no va funcionar. No va funcionar. I Google prova l'enèsim producte que potser tancarà, com Google Plus, que l'està tancant. És veritat. Tenen tants calés, tanta gent, però no acaben d'encertar-la. Pau Font, moltíssimes gràcies. Vinga, a reveure.